Les administracions públiques prendran les mesures oportunes per a la retirada d'escuts, insígnies, plaques i altres objectes o mencions commemoratives d'exaltació, personal o col·lectiva, de la revolta militar, de la guerra civil i de la repressió de la dictadura. Article 15 de la Llei de la Memòria Històrica. Tot i això, les restes de simbologia franquista a la ciutat encara en són moltes. Els últims anys, els partits a l'oposició han presentat diverses esmenes per a la retirada dels símbols franquistes a la ciutat de València. El govern de Rita Barberà Nolla no ha acceptat cap d'aquestes peticions, al·legant que no té raó de ser furgar al passat. Finalment, la sentència dictada pel jutjat del contenciós administratiu número 5 de València obligà al consistori valencià a retirar el títol d'alcalde honorífic de la ciutat a Francisco Franco Bahamonde, dedicat a totes les víctimes del franquisme. La vostra memòria mai es perdrà en l'oblit.